Bé, bona tarda, bona nit, ara diuen bon vespre, deixem-ho, trieu, el que us agradi més. Gràcies a tots per venir i gràcies naturalment a l'Ateneu per cedir-nos a aquesta sala i moltíssimes gràcies a tots els savis, periodistes, intel·lectuals que tenim aquí, que tinc aquí a la meva esquerra, per parlar a tom de la nova edició de Tots els camins duen a Roma, que prou hem incorporat a la col·lecció literària Tot Vent. Hem volgut fer aquesta, diguem-ne, taula rodona, encara que estiguem en fila, perquè ens sembla que hi ha molts punts interessants a debatre amb el pretext d'aquesta edició nova. Com sabeu, Tots els camins duen a Roma és un text memorialístic, unes memòries que agafen des de fins als 28 anys, si no m'equivoco, s'acaben amb la guerra del 14, per bé que ell ho va escriure, si no m'equivoco, cap a finals dels 50 i quan tenia prop de 70 anys. Això és curiós i probablement significatiu. A mi el primer tema que m'agradaria tocar, plantejar als ponents que tinc aquí, que us presentaré per ordre, que és l'Ignasi Aragall, periodista cultural i, si no m'equivoco, director adjunt del diari Ara, un home ja molt bregat en el periodisme, l'Enric Juliana, director adjunt de La Vanguardia, escriptor també, l'home de La Vanguardia a Madrid en aquests moments i un dels analistes polítics, em sembla que més llegits i més influents. Manel Cuyàs, periodista, per bé que em sembla que de formació és historiador de l'art, ha escrit diversos llibres de tipus memorialístic, l'últim dels quals és El fill del pirata, i ha col·laborat durant 6 anys... El net del pirata, perdó, sí, ara em saltava una generació ja. I va col·laborar amb en Jordi Pujol en els 3 volums de memòries. I més enllà, l'Agustí Pons, conegut per les seves biografies, tot i que també és un periodista de llarga trajectòria i mestre de periodistes. L'última biografia que vam publicar d'ell va ser la biografia de Salvador Espriu. I finalment tenim Jordi Amat, que és el professor universitari, especialista en biografies i memòries i també autor d'algunes biografies i també col·laborador de La Vanguardia i crític literari. A veure, un primer plantejament em sembla que bastant necessari. Aquesta nova edició a l'editorial ens l'hem plantejat com una reivindicació. En quin context es fa aquesta reivindicació? Es pot parlar de reivindicar, de la necessitat de reivindicar algú quan es té la sensació que cal i que per tant aquesta persona, aquest autor, aquesta obra ha estat menys tinguda. És així? Creieu que Gaziel ha estat menys tingut? Josep Benet al seu dia parlava de Gaziel com un dels desarrelats, una persona que va haver de treballar en castellà, va haver de treballar a La Vanguardia i va tornar gran quan ja no va encaixar tampoc amb el sistema cultural català. Ell, un home de dretes, titllat de probablement espanyolista, en un moment en què això no era el que es portava. En fi, no sé, els factors deuen ser molt diversos i m'agradaria que hi diguessin la seva els nostres amics que tinc al costat. No sé qui vol començar. Enric, tu mateix? Gràcies. Bé, no, jo la impressió que tinc és que des de fa ja uns quants anys l'obra i la trajectòria d'en Gaziel ha estat molt recuperada i molt valorada a Catalunya. Possiblement en el període de la transició, en el temps de la transició, la digestió del passat i la manera de tornar a il·luminar les coses del passat va ser una mica complex. Hi havia masses coses a fer probablement i l'instrumental òptic potser de vegades no era el més adequat, no? I possiblement es donava molt valor a aquells personatges, a aquelles figures que havien estat d'una manera més visible enfrontades al règim franquista, que havien patit d'una manera més visible, tot i que Gaziel la va patir, la repressió del franquisme, o que havia estat també d'una manera més visible en posicions més properes a l'esquerra, donat que en aquell moment, en els anys 70, doncs, des del punt de vista
cultural l'Esquerra de Catalunya exercia una hegemonia molt explícita, molt clara, no? Però penso que amb el pas del temps la figura de Gaziel va anar tornant i va anar sent primer revaloritzada pels mateixos periodistes, per les noves generacions, ara potser ja no tan noves de periodistes catalans, de tal forma que enguany, que fa 50 anys de la seva mort, penso que s'hi arriba en un moment en què la seva figura ha estat bastant llegida i posada en valor. Ara, evidentment, en aquests 50 anys es donen ho parlàvem abans de començar amb el Jordi Mat, es donen circumstàncies molt interessants, no? De vegades els aniversaris passen simplement, ja està, fa 50 anys que es va morir aquell senyor, o 100 anys, no? Bé, es fan els actes de rigor i no passa res més. Jo crec que aquest any a la figura de Gaziel ha entrat amb molta força perquè hi ha una ressonància, hi ha un ressò molt efectiu, molt real de la seva obra en el moment actual, per diverses raons, no només per diverses raons, no? I això ha fet que sense fins i tot que la Generalitat hagi, almenys inicialment, després hi ha hagut una iniciativa, però no, inicialment l'any Gaziel no estava en agenda. Diguem-ne, al final l'any Gaziel ha anat creixent ell sol, diguem-ne, i això és la millor constatació de la riquesa i de la importància d'una obra periodística en aquest cas. Per què? Bé, per una banda tenim el centenari de la Primera Guerra Mundial. Si algun periodista català ha escrit, ha portat una visió no només valuosa per nosaltres, sinó valuosa des d'un punt de vista, podríem dir-ne, del periodisme europeu, sobre el que va significar la Primera Guerra Mundial, aquest personatge és Gaziel. Per tant, tota l'allau de llibres i de publicacions que hi ha hagut al llarg de l'any al voltant de la Guerra Mundial, la reedició de les cròniques seves, tant de la caiguda de París com de les posteriors cròniques als Balcans, doncs era absolutament necessària i ha sigut molt apreciada pels lectors i li ha donat amb ell un ressò molt interessant. Això d'una banda. I d'altra banda, les pròpies circumstàncies polítiques del país, de Catalunya, però també les circumstàncies polítiques generals d'Espanya, han afavorit que alguns dels seus textos publicats ja a finals de l'any passat hagin adquirit també un ressò molt interessant. I fins i tot, i això és el més interessant, que hagi obert una discussió i una cosa molt entretinguda i molt interessant que amb ell el puja molt cap amunt, que és una guerra de cites. O sigui, Gaziel ha estat citat al Parlament de Catalunya. Avui Gaziel pot ser citat, si em permetin l'expressió, no voldria semblar vulgar perquè hi ha alguns qualificatius que m'ho semblen de vulgars, però ha estat citat pels unionistes i pels independentistes, per entendre's, no? Qualificatius o classificacions que jo rebutjo i espero que ben aviat quedin difuminades a Catalunya. Per tant, i això està molt bé, perquè vol dir que la seva obra és molt potent, per tant serveix per defensar una posició com per defensar una altra, no perquè ell sigui ambigu, sinó perquè la seva obra té una gran riquesa, no? Aleshores, penso que això, sense necessitat de portar un timbre oficial, per la qual cosa no vol dir que els timbres de la Generalitat no serveixin, que sí que serveixen, i quan tota aquesta política de dedicar anys a un autor o un altre penso que és una política positiva, però també en aquest cas ens ensenya que de vegades sense necessitat del timbre les coses van soles i van soles quan s'ho mereixen, no? I en fi, en definitiva penso que aquest és el... Per tant, no crec que estem davant d'un autor molt interessant que ha tornat, en part ajudat per les noves generacions que tenien ganes de saber d'ell, i a la vegada, a partir d'un moment, ha tornat pel seu propi peu, que és la millor manera de tornar. Si em permeteu. No, una mica arrel d'això que deies. Clar, el moment és molt rellevant. Estem davant d'un clàssic del periodisme català i del periodisme polític, per tant, hauria sigut imperdonable que no el rellegíssim ara, no? I que no se'l cités. I el fet de que hagi estat citats pels uns i pels altres, com ara deies tu,
jo crec que té a veure amb que hi ha diferents Gaziels. Clar, no hi ha, com que té una trajectòria llarga, tot i que com a periodista de primera línia s'estronca després de la guerra, s'estronca amb la guerra, com que té una trajectòria llarga, doncs hi ha diferents Gaziels, no? Jo com a mínim en veig tres, no sóc el millor especialista, però com a lector en veig tres. Un seria el Gaziel abans de Gaziel, no? Que és el d'aquestes memòries, de fet, que acaben amb l'autobateig, no? Amb el pseudònim, explicant-nos per què es diu Gaziel i com neix Gaziel. Per tant, és el periodista abans del periodista. Aquest, diguem, no se'l cita gaire, no? Després hi ha el Gaziel de pes, diguem, de tota la seva trajectòria com a periodista de primera línia, com a director de La Vanguardia, com a articulista, com a analista polític, i després hi ha Gaziel després de Gaziel, que és la persona que queda doncs, arrambada pel règim franquista, que també pateix, doncs, que era frustrat, i que d'alguna manera jo crec que es retroba una mica amb si mateix, no? També es retroba d'alguna manera també en un país potser ideal, mitificat o com sigui, però que torna a escriure en català, per exemple, que això és una cosa que ell que ho diu molt clarament, no? I que l'obliga a reinterpretar-se a si mateix i a reinterpretar el país, i que escriu assajos sobre la realitat catalana, no? I per tant és un Gaziel més desenganyat, però també més il·lusionat d'altra banda, perquè ja és lliure de ser ell mateix directament, no? Tots sabem que quan escrivim en mitjans, siguin el que siguin, doncs estàs condicionat d'alguna manera, no? Que no, sobretot si ets un director, si tens una responsabilitat dins del mitjà, no ets 100% tu, no ets l'articulista extern que escriu la seva opinió i que diu exactament el que et sembla en cada moment. Ho dius, i ho dius honestament el que creus, però estàs condicionat, estàs una mica mediatitzat pel mitjà. Ell també ho devia estar en aquell moment i amb la responsabilitat que això comporta, no? Per tant, jo crec que això, que hi ha tres Gaziels, que en aquest moment de tanta tensió o de tant dinamisme polític i en aquest moment tan crucial pel país, doncs és normal que cadascú s'agafi en el que més li interessa, no? I que porti l'aigua al seu molí, perquè hi ha diferents Gaziels. Potser després podem seguir per aquesta línia, en tot cas ho deixo aquí. Bona tarda a tothom. Sobre si cal reivindicar-lo o no, hi ha una cosa interessant, em sembla, és que quan Gaziel publica les memòries, que arriben a les llibreries el 24 de desembre de l'any 58, i el manuscrit l'havia acabat l'octubre del 57, més o menys, el setembre del 57, triga molt en fer el llibre. Jo tinc la sensació que el llibre va ser un èxit en les circumstàncies en les que va sortir, però que Gaziel no va sumar nous lectors. És a dir, que el llibre van comprar la gent que tenia un record d'aquell senyor. De fet, la repercussió a la premsa va ser escassa. No hi ha... Per una banda, perquè les relacions amb l'equip de casa seva, que era La Vanguardia, eren molt complicades, per motius coneguts, i si cal el repetim, i per l'altra banda perquè no se li va fer prou cas, perquè segurament ja quan surt el llibre Gaziel és un home d'un altre temps. I aquesta és la sensació, em sembla, que durant dècades va quallar, que era un home d'un món que s'havia acabat. I de fet hi ha un dels llibres de història literària més importants que es publiquen a Catalunya als anys 60, 70, 80, que és la literatura catalana contemporània de Joan Fuster, el presenta com un tio anacrònic. La qüestió és a partir de quin moment Gaziel deixa de ser un personatge anacrònic, algú que interessa, que només representa el passat. Jo crec que el llibre que fa el clic són les Meditacions en el desert. És el llibre escrit a Madrid entre el 46 i el 53, on es descobreix una veu que està molt sintonitzada amb les problemàtiques ideològiques, intel·lectuals, culturals de la postguerra espanyola, és a dir, un senyor perfectament viu
en la Catalunya, l'Europa i l'Espanya de postguerra, i que per tant quan els lectors descobreixen el llibre queden molt fascinats. És un llibre que té a poc va guanyant moltíssim pes, malgrat que quan es publica, que es publica a París, ara no recordo l'any, però als 70s, només es pot publicar a París perquè es publica durant el franquisme, guanya el Premi Serrador, que en el jurat hi eren el Moles, el Castellet i el Gim Ferrer, i és llavors quan surt la primera edició no censurada, perquè les obres completes del 71 ja en part s'havien reproduït fragments del llibre, i jo crec que, malgrat que és un llibre d'una certa megalomania depressiva, fascinant, el Gaziel que s'hi autorretrata i dels temes que parla no és tan diferent ideològicament del Gaziel de preguerra civil. No, és a dir, el Gaziel és sempre... El Gaziel de l'avantguàrdia i el Gaziel de postguerra és fonamentalment un desencantat dels polítics catalans i espanyols. És sempre molt crític. I potser accentua el to, però a mi no... L'he llegit bastant i no descobreixo una rectificació fonda entre el Gaziel, director de l'avantguàrdia, que tensa tant com pot la seva llibertat d'opinió respecte a l'empresa i respecte a la seva circumstància, amb el que diu després. De fet, la trilogia ibèrica és un llibre perfectament... Els 3 llibres de la trilogia ibèrica que escriu a Madrid a mitjans dels anys 50 són llibres que em sembla que encaixen perfectament amb el director de l'avantguàrdia, que havia sigut algú que sempre havia predicat la seva utopia, que era la de l'iberisme, i que és la que va mantenir fins al final. Em sembla que una vegada a través de les meditacions superat aquest relatiu ostracisme, Gaziel es converteix des de mitjans dels 90, en bona part també hi ha un factor important que és la tesi de Manel Llanes al llibre, es converteix en un personatge canònic, completament canònic. El que jo crec que potser ha canviat en aquest any, i em fa l'efecte que el mèrit és del llibre que vam fer amb l'Enric, amb el Tot s'ha perdut, és que vam canonitzar primer el Gaziel de postguerra i ara estem canonitzant també el periodista, el corresponsal de Primera Guerra i el periodista polític dels anys 20-30. I ara jo crec que estem en aquest moment. Hola, bona nit. Jo tenia uns apunts que no llegiré i tinc ganes de començar per una frase una mica provocativa que diu que l'èxit de Gaziel es construeix sobre el fracàs del país. Aleshores, què vull dir amb això? Jo vull dir, tu l'has estudiat més que jo l'he llegit. A mi les primeres persones que van parlar de Gaziel va ser als anys 70. O sigui, jo crec que Gaziel potser l'eclusió ha vingut després, però jo recordo la història de l'avantguàrdia, que va fer molta forrolla, publicada per Nova Terra, que devia ser... No, la història de l'avantguàrdia l'havia publicat abans El Benet a París. El Benet a París. Bé, allò va fer molta forrolla i el llibre aquest de les meditacions també, i això era als anys 70, o sigui que jo recordo com la Maria Aurèlia en Capmany parlava molt del Gaziel, i a més hi ha una cosa que és que el pròleg, l'edició de la Selecta del Josep Benet, jo crec que és el que marca un canvi. Quin és aquest canvi? Què vull dir amb això? Jo vull dir que jo tinc l'impressió que durant la Segona República Gaziel no era considerat un membre, diguéssim, dels catalanistes que lluitaven per unes majors llibertats, que estaven, diguéssim, a la trinxera del que en podíem dir el republicanisme catalanista. Jo amb això no vull dir que ell no sigui catalanista. En primer lloc, és un tema que no m'interessa, perquè això és un tema d'un judici d'intencions. El que és interessant és la percepció que es tenia des dels prohoms del catalanisme sobre l'actitud del Gaziel. M'has de deixar llegir una cosa. Vale. Llegeixo una cosa que a mi em va treure relativament de quici de la web institucional de l'any Gaziel de la Generalitat sobre si era o no era catalanista. Jo t'he dit que a mi aquest és un tema que no m'interessa. Però a la Generalitat sí que li interessa. Diu, el catalanisme de Gaziel partia d'un sentiment intens, que és una forma una mica mística de determinar-ho, però s'exhibia en públic amb gran precaució en la seva primera etapa. No obstant, el va lluir sense complexos durant el franquisme, naturalment,
sense complexos no es podia exhibir en el franquisme, la catalanitat. Quan va començar des de zero el seu projecte intel·lectual, no el va començar des de zero, i va escriure en català en paraules seves amb més delit que mai i sense destorbs. Vull dir que la Generalitat considera que el Gaziel de la Vanguardia era dubtós. No, però a mi això no m'afecta. No, però ho dic perquè ve a tom del no afecta el que... Ve a tom del que... Sí, però jo vull dir, jo no sé si el Gaziel era catalanista o no, és un tema que no m'interessa, forma part de la seva... Jo el que crec que és interessant és, diguéssim, com eren rebuts els articles de Gaziel en el moviment catalanista, i en aquest sentit sí que puc dir que malauradament, o sigui, jo soc un gran admirador de Gaziel, però malauradament va tenir raó. O sigui, jo hauria volgut que no tingués raó, perquè voldria dir que el país se n'havia sortit. Jo hauria preferit que hagués tingut raó, no sé, el Rovira i Virgili, per posar un exemple, però no. Llavors va ser el fracàs que ell va veure venir, i això és el que li dona, diguem-ne, això és el que el fa important, a part de la seva qualitat literària, que és important d'un periodista. El periodista no és com l'historiador que escriu quan ja ha escampat la tempesta i té tot el passat allà al davant als seus peus. No, el periodista escriu mentre encara cau tota la tempesta, i diguéssim, la genialitat dels pocs periodistes genials és que endevinen què passarà. I això és el que fa Gaziel, no només respecte a Catalunya, el 6 d'octubre, etc., sinó també respecte, doncs jo què sé, tot el tema del Gil Robles, per exemple, que és molt important per entendre per què fracassa la República. Ell veu que si la dreta no s'incorpora plenament a la governabilitat de la República, allò se'n va fer punyetes. Però a la vegada, jo com a ciutadà no puc deixar de lamentar que Gaziel tingués raó. Aleshores, jo crec que aquest era un sentiment, diguéssim, que aquesta... És a dir, Gaziel, diguéssim, era el que presagiava mals averanys i que els que estaven a la lluita no en volien saber res, no? Deien, home, tu fas això, doncs, a part que ho pensis o no ho pensis, l'argument era, clar, al Godó ja li va bé que tu escriguis això. El Godó no vol un diari, diguéssim, no vol fer la publicitat. Vol fer La Vanguardia, perquè és un diari dinàstic, etc. Per tant, el joc de Gaziel jo crec que era aquest bastant complicat. Aleshores, el que passa que tot això, diguéssim, s'enfonsa en el moment de la Guerra Civil i és sobre aquest fracàs que ell construeix bona part de la seva obra literària en català, clar, i en castellà, perquè de fet només havia fet articles periodístics. Clar, no sabem si hauria fet les memòries o no. Ara és evident que les memòries són un monument literari extraordinari. Jo aquí tinc el plaer de la lectura, el periodisme com a construcció de la història, els retrats literaris, una certa concepció del món, l'actualitat de Gaziel, quan parla del Madrid tibetà, però també quan parla d'aquesta Europa, que ara hem tornat a l'Europa de 1914, quan Gaziel, un migdia amb 3 estudiants, diu, ostres, ens en anem a París aquesta nit, i ell diu, clar, ens en podíem anar perquè sortosament a la vella i refinada Europa no calien ni passaports, ni visats, ni duanes, ni divises, ni res. Això no torna fins als acords de Schengen de 1990, no es tanca el parèntesis aquest, que és la tragèdia del segle XX a Europa de 1914. Vull dir que Gaziel és molt lúcid i molt genial, però una paradoxa és que construeix bona part de la seva obra literària i doncs des de a partir d'un fracàs, del qual ell també n'és víctima, perquè ell acaba, diguéssim, professionalment ensorrat. Però llavors, per mi, fixa't dir que, i tu ho saps millor que jo, però justament el pròleg del Josep Benet es diu Gaziel, escriptor català. És a dir, Benet, que és el que beneeix, diguéssim, la tribu de les lletres catalanes, en aquest pròleg el retorna a la catalanitat i a partir d'aquí, jo crec que és a partir d'aquest moment que, diguéssim, mica en mica va trobant el lloc que li pertoca. I evidentment jo crec que les memòries potser no van tenir una acollida
bueno, potser no, segur, perquè si tu dius segur, no van tenir l'acollida que es mereixien, però van ser com una pedra d'aquestes que cauen, vull dir, quan alguns les vam llegir en aquell volum de la Selecta, bueno, és com quan vam llegir Xamat per primera vegada. Primer ens vam emprenyar com una mona, perquè vam dir, ens han estafat, nosaltres que som de la professió, i després, bueno, doncs a poc a poc ha anat ocupant aquell lloc. Jo francament crec que el Gaziel ja fa temps que està reivindicat i que el que ara s'està fent amb els llibres que heu fet vosaltres i ara amb aquesta reedició és acabar-li de donar sortida, sobretot de cara a les noves generacions. A veure, jo, com que ens trobem davant d'un llibre de memòries, i has citat un llibre, no de memòries, sinó de records meu, jo faré una memòria personal per contestar la pregunta, que contesta la pregunta. Ara, jo, ja dic jo, vaig a parlar del jo, de mi. Jo soc un periodista, encara que llicenciat en Història de l'Art, però bueno, soc un periodista que em vaig incorporar al periodisme a partir de, una cosa que l'Enric coneix bé, a partir de les publicacions locals i comarcals que van sortir a partir de la mort d'en Franco. Hi va haver un moment de gran eclosió, sobretot amb les eleccions municipals, i van sortir moltes revistes locals i que tenien una particularitat i característica principal, i era que estaven escrites en català. Llavors, per tant, jo i molta gent de la meva generació, dels que vam néixer l'any 52, 53, 54, ens incorporem al periodisme, que és quan ens fem grans i quan tenim la majoria d'edat i quan comencem quan tenim la vocació, que som joves, que som molt joves en aquest moment, comencem el periodisme sense censura, o sigui, nosaltres som uns privilegiats, nosaltres no hem exercit el periodisme sense censura. Clar, n'hi van haver uns que van començar molt abans, que van començar molt precoçment, però els que vam començar amb una edat normal vam començar un periodisme sense censura, amb llibertat, etc. Però en català. Llavors nosaltres necessitàvem, o jo necessitava, o necessitàvem un model. Perquè la premsa que s'havia de fer fins llavors en castellà no ens servia. Nosaltres havíem d'escriure en català. I llavors vam haver d'anar a buscar els models a l'antigo, o sigui, abans de la guerra, perquè clar, tota la premsa que teníem que ens venia darrere, o sigui, en Francisco Umbral no ens servia absolutament per res, a uns sí que els hi va servir, i van fer Francisco Umbral i encara fan Francisco Umbral, però els que volíem escriure genuïment en català, on s'hi volíem acostar, havíem d'anar a buscar els mestres en un altre moment. I aquests mestres els vam anar a trobar i nosaltres enllacem amb aquells abans de la guerra. Nosaltres vam començar a fer, els que més o menys ens vam conscienciar amb això, vam començar a llegir en Segarra, les cròniques periodístiques d'en Segarra, vam llegir en Planes, vam llegir la Irene Polo, vam llegir i ens vam empapar de pla, encara hi ha vegades que diuen, no, és que tu planeges, bueno, sí, planejo perquè, o segarreges, sí, és que planejo i segarrejo, o planegem i segarregem perquè vam anar a buscar aquests models. I entre aquests models hi havia en Gaziel. I Gaziel, o sigui que el Gaziel que ara estem reivindicant, nosaltres a l'any 75, 76, 77, 78, 79, ja el vam descobrir. Però, naturalment, el Gaziel que escrivia en català, que no és el d'abans de la guerra, sinó que és paradoxes de les paradoxes durant el franquisme, però no en periodisme, sinó en llibres com aquest que avui presentem o avui estem parlant. I, per tant, en Gaziel forma part de la... Hi ha un altre escriptor important en català que també recuperem, que és en Joan Fuster. O sigui, entre en Segarra, en Pla, en Joan Fuster, el Gaziel, en Planes, la Irene Polo, tota aquesta gent, en Xammà, que ara comencem que també s'està reivindicant, nosaltres aquesta gent ja la vam reivindicar. Per tant, hi ha una primera descoberta d'en Gaziel. I en Gaziel, a més, quan llegim en Gaziel, o quan llegeixo un Gaziel, me n'adono d'una cosa, que no solament és un mestre de la llengua, perquè això està molt ben fet i està molt ben escrit, per tant, no només ens dona vocabulari, ens dona manera d'escriure, és un mestre de periodistes, com en Pla, com tots aquests que he dit, sinó que a més és un mestre de cronistes. O sigui, això, en Gaziel és el cronista nat. Cronista nat vol dir
la persona que va als llocs, no que s'està en un despatx, naturalment s'hi va d'haver d'estar als despatxos, no? Però, i això ho diu en aquest llibre, que va als llocs, hi va per exemple en el primer míting del Lerroux, ell va allà, i allà li surt la primera gran crònica. I la crònica què és? La crònica és anar a un lloc, mirar i explicar el que s'ha vist. Però es va molt més enllà, molt més enllà. Jo recomanaria, a veure, que l'exemple que ara diré, en aquest llibre n'està ple, però jo recomanaria el Castell endins, que en Gaziel fa un viatge en el poble més petit i humil i perdut de la Serrota d'Àvila, que no me'n recordo com es diu el poble, però és un poble, el poble de la seva minyona, a més, i van allà amb la minyona, i van al poble més perdut. I a partir d'aquell poble, de la seva gent, de la manera com és el poble, i d'algunes excursions que fa amunt i avall cap allà als pobles d'Àvila i de Segòvia i de més amunt i de Valladolid i tot això, construeix el gran retrat de Castella, però no de la Castella actual, sinó que es remunta a la formació de Castella, i a partir d'aquest poble petit que ell hi està i parla amb la gent i menja amb la gent i contacta amb la gent, a partir d'aquí fa la gran teoria sobre Castella, explica què és Castella, intenta explicar-se, i ho fa, i ho aconsegueix, per què Castella ha estat, o sigui, a veure, no sé com fer-ho anar, però bueno, és igual, per què Castella ha dominat per sobre de Catalunya, per sobre de Portugal, per sobre de Galícia, per què Castella ha descobert Amèrica, com va poder ser que aquest poble tan petit, aquest poble tan rònec i tan sec, i del Quixot i d'això, com va poder tenir una Isabel com una reina com la Isabel la Catòlica, com va poder descobrir Amèrica. Això és l'exemple grandiós de crònica, i això fa que aquest llibre i tots els llibres d'en Gaziel no te'ls puguis acabar i siguin la gran font de... O sigui, que no és només que ens dona una llengua, sinó que ens dona una manera de fer. I de moment ho deixo així, si de cas ja continuaré parlant. Molt bé. A l'efecte de l'Enric. Juliana? Sí, no, jo crec que hem obert un fil bastant interessant que potser val la pena anar-hi aprofundint, no? Perquè és una mica sobre la vigència i les diferents lectures del personatge i la seva connexió, perquè clar, les grans figures tenen també vigència en la mesura que es projecten sobre el moment actual, això no és una qüestió menor en absolut, no? Sempre quan ens diuen alguna cosa sobre el que està passant ara, si no ens diguessin res, doncs tot quedaria en una consideració més de caràcter acadèmic. Quan ens diuen alguna cosa sobre el que està passant o el que ha passat és també quan la seva lectura esdevé més apassionada. I és evident que en aquests moments ell en diversos registres, de diferents maneres, ens està també parlant del moment actual. Jo el que voldria dir és que ell, al meu entendre, és el primer periodista modern que hi ha a Espanya, no només a Catalunya, a Espanya. És el primer periodista de dimensió europea. De dimensió europea. Primer, això és molt important, perquè probablement perquè té la fortuna des de molt jove d'anar a París i d'assistir en directe, sent molt jove, a un esdeveniment tan tràgic i tan important i tan transcendental per la història, gairebé podríem dir, de la humanitat, com és l'esclat de la Primera Guerra Mundial, que això li dona una visió de conjunt que determina tota la seva obra. Ell constantment t'està parlant de l'actualitat del país, inscrivint-la en el quadre internacional, en les memòries del desert, que hi ha moltes coses en fi, que et criden l'atenció, que et provoquen un sotrac. La carregada que fa la figura de Churchill és extraordinària, perquè diu, aquest ens ha traït. És a dir, i això, insisteixo, en l'època, això no era corrent, però no era corrent en el periodisme català i no era corrent tampoc en el periodisme espanyol. O sigui, Gaziel per mi és el primer periodista de dimensió europea que hi ha a tot el territori del que ara anomenem l'estat espanyol. En aquell moment la monarquia i després la república espanyola. És així. I això li dona una singularitat, al meu entendre, enorme. Junt amb això no estem davant només d'un personatge que sap llegir la realitat internacional,
que se'n va al Congrés de Gènova acabada la Primera Guerra Mundial, amb en Pla i algun conegut més, algunes partides de pòquer que es veu que van ser bastant interessants allà, però i que fa el retrat de com està Europa després de la Primera Guerra, la primera trobada per restaurar una mica el concert internacional, diguem, la prèvia a la Societat de les Nacions. És un personatge des d'aquest punt de vista d'una alçada extraordinària, però no només això, sinó que a més és un home que té una capacitat d'observació, un registre, diguem-ne, pel paisatge, per explicar-te la història, fins per anar-ho barrejant tot plegat, que li dona una dimensió molt, molt, molt i molt alta, i per tant des d'aquest punt de vista a mi se'm fa difícil trastallar-lo com si fos un bacallà, no? Aquí hi ha que sigui el tal, que sigui, no, això és una unitat orgànica al meu entendre. Ara, ell tenia el seu caràcter, era un egocèntric notable, això suposo que ningú negarà, era un individualista fort. Això és una virtut, no? No, espera, no, però és que ara vaig al tema. És un individualista fort i a més jo crec que li agradava o sentia una íntima satisfacció probablement anant contracorrent i portant també la contrària als seus coetanis. En els articles dels anys 30 es nota com ell està en tensió amb els seus amics de l'Acció Catalana, el nucli intel·lectual principal en aquells moments a Barcelona. I ell, una mica, inclús en algun article se'n burla d'ells amb una certa crueltat, i vosaltres que us pensàveu que éreu els més savis de Catalunya, que heu fet la nova lliga republicana, etc, que ja us pensàveu que teníeu les eleccions guanyades, això, en fi, insisteixo, les projeccions sobre el present, que teníeu les eleccions guanyades, tal qual, ha aparegut el coronel Macià, amb aquest partit que ell diu no se sap ben bé el que és Esquerra Republicana, que hi ha una mica de tot, al qual s'hi han apuntat una part dels del Partit Radical, que com vostès saben de separatistes al principi no en tenien gaire, i han guanyat les eleccions. I si ell es burla dels seus amics, es burla en un sentit, exactament el país el seu llegir o no el seu llegir. I ell forma part biogràficament del cercle, o sigui, ell hauria d'estar a Acció Catalana, per entendre's, perquè ell és un fill de Prat de la Riba, de la Mancomunitat, és a dir, ell hauria d'estar allà. No hi ha estat per diverses raons, perquè és director d'un diari, es dedica al periodisme, perquè no està en l'acció política directa. I aquesta impregnació és una constant en el seu periodisme. Evidentment, en el moment en què ell viu el drama de la Guerra Civil i el drama encara molt més dur biogràficament per ell de la postguerra i de quedar marginat, tots aquests components d'ells s'accentuen i es plasmen en l'obra de postguerra, que evidentment té un caràcter diferent, entre altres coses, diferent per una raó, perquè ja no es dedica al periodisme, perquè ell ja no escriu editorials, ja no escriu cròniques, escriu com un periodista. Segueix escrivint com a periodista, però fa llibres, escriu això, fa un dietari, però ja no està subjecte en fi, probablement si ho hagués tingut la possibilitat d'estar-ho, això hagués sigut la seva desgràcia, perquè s'hagués hagut d'adaptar i emmotllar a unes coses que probablement potser l'haguessin destruït i ara estaríem parlant d'ell d'una altra manera. Amb això el que vull dir i acabo és el següent, és a dir, és veritat, o sigui, el nivell, el valor del personatge, la seva força és, al meu entendre, la valua que té fa que segons com li doni la llum o segons com te'l miris, segons com te'l llegeixis i evidentment segons la posició de cadascú en el debat polític, per exemple actual, fa que unes coses t'interessin menys, unes et siguin més suggerents, altres menys. Ara, jo seria una mica curós amb una cosa, no? Que és de fer una partició, o sigui, no tallar el bacallà. Dir, aquí hi ha el que sigui el bo i aquí hi ha el que sigui el dolent, el que sigui el espanyolista i després el que sigui el sobiranista. Primer, perquè això no és veritat. Primer punt, això no és veritat. Segon, home, perquè ens fem un mal favor amb això, per una raó, perquè un país sòlid, i jo crec que Catalunya ho és, si no ho fos no plantejaria els reptes que en aquests moments té plantejats, home, les seves figures, diguem-ne, el país sòlid, les figures les té allà, les fa servir, però no les refrega per terra, per posar-les al servei del combat
tàctic del moment. Aleshores, quan es fa això, la cosa es fa petita. Sí, les figures tenen aquesta gràcia, les grans figures que et poden donar arguments a Ciudadanos i arguments a Esquerra Republicana. Això és una gran figura, això és una cultura nacional. I aleshores el que hem de fer això és protegir-ho. Jo crec que ja acabo una cosa d'ell que sí que probablement en aquests moments introdueix un factor de tensió. Ell parla del fracàs. Al llarg de tota la seva obra periodística, la idea del fracàs, però no només després de la guerra, també durant l'època. Ell veu a venir el fracàs de la República, el preanuncia diverses vegades, i el fracàs d'algunes posicions del catalanisme en aquell moment. O sigui, la idea del fracàs és una constant en la seva obra. Clar, un home que sobre aquest argument, sobre aquesta visió de la realitat, ha construït una obra, evidentment, ha d'introduir innecessàriament una certa inquietud en el moment actual. Ara, jo també et dic, aquesta i acabo, la meva impressió és a dir, un país que ha posat, en aquests moments ha aconseguit posar sobre l'escena internacional una qüestió amb tanta intensitat com l'ha aconseguit posar a Catalunya, a mi em sembla que el fracàs no hi està abocat al país. No sé si està abocat a un èxit immediat, sobre això tinc els meus dubtes. Ara, a un fracàs profund, crec sincerament que no. Per tant, també des d'aquest punt de vista, les al·lusions de Gaziel al fracàs ens les hauríem de prendre també una mica més de sentit olímpic. És a dir, el fatalisme de Gaziel potser no hauria de ser l'actitud. Ignasi, tu més. No, abans he fet com 3 etapes, no he tallat, no he fragmentat. A veure, jo crec simplement que hi ha un període de formació, que és el que ens explica en aquest llibre, hi ha un període de professió pròpiament dit, que és quan ell pot exercir el periodisme, i que és el periodista que coneixem, i hi ha un període de reclusió, introspecció, marginació, que és després de la guerra, i per tant, òbviament, Gaziel és la mateixa persona amb la mateixa ideologia, però els condicionaments històrics del moment segur que l'influeixen, que és impossible que no, i per tant que ell no es replantegi què és el que fa, la seva visió del país, la seva visió del catalanisme, la seva visió de la història, la seva visió del fracàs, etc. Per tant, jo crec que això no és que hi hagi 3 Gaziels diferents, Gaziel és Gaziel, és un clàssic, tots aquí som gaselians, vull dir que això no està en dubte en cap cas, cadascú el citarà com vulgui i el farà servir com vulgui, cadascú té la seva responsabilitat en això, però jo no sé si, no sé Jordi, si hi ha diferències, a mi m'agrada, a mi personalment, i crec segurament que passarà per la història amb això, m'agrada més el primer, el que ell fins i tot quasi no sap ni que està fent periodisme ni que és periodista, el primer, i l'últim, a mi m'agrada més, però això ja és un gust personal i m'hi trobo més còmode, que hi ha una continuïtat, és obvi que hi ha una continuïtat, clar, és el mateix senyor, un punt depressiu, centrat, egocèntric, que li agrada portar la contrària. M'ha agradat molt el que ha dit en l'Agustí, que el Benet és el que el recanonitza, diguem, el catalanisme, com vulguem dir-li, allò que s'ha explicat abans, perquè Benet era una mica com Gaziel en realitat, una persona que renyava molt, per exemple, que això ho dius en el pròleg de Tot s'ha perdut, dius que Gaziel renyava molt, renyava sobretot els d'Acció Catalana, que eren els seus de la generació de l'Institut d'Estudis Catalans, els renyava molt, perquè ell tenia aquest esperit de contradicció, segurament, perquè ell creia en la seva professió de periodista, perquè tenia aquesta distància respecte a l'acció política, pel que sigui, per moltes causes, però era un senyor que renyava. Benet també renyava molt. Jo en Benet l'havia entrevistat moltes vegades, anava al seu despatx, sobretot els darrers anys, els darrers seus 15 anys o així, i sempre et renyava. Tu que ets periodista, per què no feu això, per què no feu allò, aquests polítics, i renyava a tothom, renyava a tu, renyava als altres, renyava als diaris, renyava a tothom, i crec que hi deu haver una connexió secreta entre ells dos, en aquest sentit, que em fa una certa gràcia ara veure-la. Per tant, sí, continuïtat i canvi, que aquesta és la dialèctica de la història, també encarnada en aquest cas en Gaziel, una continuïtat claríssima i un canvi que es va produint perquè la història del país és molt bèstia, vull dir, la que li toca viure. No sé si vols dir res, Manel, o que apunti un altre. Jo vaig
El pròleg del Benet, que és un personatge amb el que tinc certs tractes, canonitza la part catalana i li perdona la vida a la part castellana. Vull dir, això... I sí, ho entenc molt bé per què ho va fer, però que això és que el Benet no recupera el periodista, sinó que recupera l'escriptor de postguerra. I l'únic que salva de preguerra és el llibre en català que fa Gaziel Hores Viatgeres el 25 o el 26. Però jo crec que sí que hi ha un canvi. Hi ha un moment de canvi que me'n vaig adonar no fa gaire. El Gaziel l'any 26 fa aquest llibre que es diu Hores Viatgeres, que és un llibre en el que, cansat que els d'Acció Catalana li diguin que s'ha venut, ell diu, bueno, aquesta és la meva obra catalana. I publica una conferència molt important que va fer a Girona sobre les ciutats secundàries de Catalunya, sobre això que deia l'Enric, del primer periodista europeu. És el primer català que parla d'Spengler, que no és un personatge menor, com l'Agustí ha explicat en la biografia de l'Espriu. És el primer que parla de Proust a Catalunya, poca broma. Espereu que ara... En el llibre Hores Viatgeres, això us ho deia, sí, pel moment de canvi. I reprodueix uns articles que havia fet, els articles que fa a La Veu just abans de passar-se a La Vanguardia. Són uns articles que deu fer... El primer article de Gaziel a La Vanguardia és el setembre del 14, deuen ser del maig, juny del 14 a La Veu. I són uns articles molt urcians, que hi explica un viatge amb tren i en el que va explicant la seva idea ibèrica. És a dir, el que m'agradaria és que totes les llars ibèriques poguessin conviure. Bueno, això surt en el llibre del 26. I com que ara La Veu està penjada a internet, vaig anar a buscar els articles aquests. I no deia el mateix. No era un iberista, el Gaziel que escriu a La Veu. O sigui que és el Gaziel... O sigui, és el Gaziel que comença a escriure a La Vanguardia que hi ha un canvi allà. Jo no crec que sigui perquè és La Vanguardia. Jo crec que és Miquel dels Sants Oliver. Crec que Miquel dels Sants Oliver, que és el director de La Vanguardia en aquell moment, que és un regionalista mallorquí, que és una figura destacada a l'Institut d'Estudis Catalans, però que just en el moment que entren en contacte s'ha separat de l'Institut perquè creu que volen a través d'ell instrumentalitzar La Vanguardia. Crec que el pes d'aquest Miquel dels Sants en la forja de com entendre Catalunya i Espanya a Gaziel és determinant. I a partir d'aquell moment no canvia. És a dir, jo crec que és una cosa... Jo ho veig d'una manera gairebé intuïtiva, però fins i tot llegint els llibres de Miquel dels Sants Oliver d'aquell moment, la manera de concebre el periodisme de Gaziel canvia en el moment que entra a La Vanguardia i és la influència de Miquel dels Sants, em sembla. Però vull dir, sí, per entendre'ns, per mi Gaziel hi ha un Gaziel de mitjans del 14 i un Gaziel del 14 en endavant. I per tant, que és el Gaziel de la Primera Guerra Mundial i del llibre que a mi més m'agrada, que és de París a Monastir, que és una crònica d'un viatge que fa als Balcans durant la Primera Guerra Mundial, que és el llibre que hauria escrit el Kapuscinski si hagués fet aquell viatge en aquell moment. És un llibre impressionant. Bé, jo crec que aquí del que es tracta és que les persones que estan aquí al davant i que no hagin comprat el llibre el comprin després d'haver-nos escoltat, no? Això és per això ens has fet venir aquí, no? No, jo el que vull dir és que aquest llibre és un llibre extraordinari. Els que hàgiu llegit no cal fer la propaganda, però és que no, jo aquí t'he apuntat això, unes coses, no? El plaer de la lectura. Bueno, Gaziel és un escriptor extraordinari. Jo no sé si és escriptor, estudios periodista. És escriptor, els periodistes també són escriptors, ja està, no hi ha... És un gran escriptor. Jo no defenso, jo no distingeixo. Per això, exacte. No distingeixo pas. No, i d'això, no, que t'atrapa des de la primera ratlla i que té algunes coses fantàstiques, no? Diu, entrar a casa l'envolum fenomenal d'una dida robusta pagesa del Berguedà. Bueno, això és un escriptor, no? Diu, a l'Escorial hi feia un fred de llop, no? O a l'administració de La Veu hi treballaven 2 gats d'escriptori. Se n'ha de saber molt, O un personatge té el nas desvergonyit i un altre un front ingenu, no? Les descripcions del Madrid de principis de segle, el Madrid tibetà, de la reacció de La Veu de Catalunya a la Universitat de Barcelona. És a dir, aquesta és la imbricació entre periodisme i literatura, no?
I després jo dic, el tu també deies, i el periodisme com a construcció de la història, no? El plaer de la lectura no és purament estètic, el lector s'adona que les descripcions de Gaziel estan construint la història tant o més que els documents que revenen els investigadors en arxius públics o privats, des de la Setmana Tràgica als mítings del Lerroux, no? Després els retrats literaris. Jo havia llegit el paper de Bíblia, Tots els camins porten a Roma, les obres completes del Gaziel que es van publicar l'any 70, però jo no recordava l'extraordinària qualitat dels retrats literaris de Gaziel. És una cosa que potser queda en segon pla, però són extraordinaris, no? Tant els personatges que va conèixer a Barcelona, Prat de la Riba, Cambó, Miquel de Sant Oliver, com els que va conèixer a Madrid, Pérez de Caldós, Cajal, Unamuno, Valle-Inclán, Benavente. Són uns retrats literaris magnífics, no? D'una qualitat en fi, difícilment trobable, no? I després això, una certa concepció del món, no? És la concepció d'un humanista laic, gens inclinat a la mística, i que els anys de l'experiència de la guerra i la seva pròpia desgràcia l'han convertit en un escèptic quan escriu aquestes memòries, no? Diu, la història no serveix absolutament de res en qualitat d'instrument de previsió. Home, això està molt bé, no? Que ho digui. A més, això ell ho escriu, diguem-ne, en un moment en què això també anava a contracorrent, no? I explica això, no? Que un general francès li diu que la batalla més ben preparada de Napoleó va ser la de Waterloo, i que va ser justament la que Napoleó va perdre. Només li faltava dir a Gaziel que el destí d'Europa va ser un i no un altre, perquè aquell dia Napoleó, que és veritat, va patir unes hemorroides especialment doloroses. Tenia hemorroides Napoleó de tant anar a cavall, i aquell dia, el dia de la batalla de Waterloo, no va poder, diguéssim, arengar la tropa, i sembla que això va ser una de les causes de la derrota, no? És a dir, la presència de l'atzar en la història. Això fa de Gaziel un escriptor absolutament lúcid, que no es deixa seduir per cap de les rodes de molí que en aquell moment ja començaven a circular, no? O com veu la guerra de Cuba, diu, una guerra feta exclusivament pels que anaven a cavall, però amb la sang i la suor només dels que hi anaven a peu. I això, llavors, l'actualitat de Gaziel, la idea d'Europa, de l'Europa del segle XX com un parèntesi, no? És una idea temptadora, allò que he explicat, que ara estem tornant una mica, Europa està tornant, després de tot el que ha passat al segle XX, a partir de 1989, que és quan cau el mur, estem tornant fins i tot els mateixos problemes de l'any 14, no? És com si haguéssim tancat un parèntesis, l'hegemonia alemanya, el paper de França, Rússia, què fa, etc. I Gaziel no es deixa engatussar per cap de les ideologies que tenen solucions màgiques per a la humanitat, no? I és significatiu com aquest retorn nostre a Gaziel és el mateix retorn, aquest redescobriment d'autors que es fan als anys 30, encara que després escriguin als anys 50, però de Stefan Zweig, de Sándor Moray, etc. I finalment, si parlem d'Espanya, igual, no? Gaziel titula el Madrid tibetà, no? I parla de l'ensimismamiento, no? Bé, i diu que Madrid, bé, és una capital que no comunica pràcticament amb res, no? I llavors jo dic sense ironia que potser per això la construcció de Barajas és tan important, és a dir, de Barajas, i ara ja no necessita comunicar perquè ja et comuniques via telemàtica i tal, no? Però, diguem-ne, aquesta idea de que Madrid és una capital autista, home, llegint bona part de la premsa de Madrid, t'adones que això, diguem-ne, ara tenen aeroport i tal, però que no ha canviat gaire, per desgràcia per nosaltres, no? I aleshores, bueno, això, que el fracàs una mica, o sigui, el fet de que la història li donés la raó a Gaziel, diguem-ne, com a català jo dic maleïda la gràcia, però en canvi, doncs, això potser va fer que aquest Gaziel tan brillant de les memòries sortís. I un afegitó últim. L'any 70, Benet efectivament li perdonava la vida per tot el tema castellà, però penseu que l'any 70 el món catalanista, tant de dretes com d'esquerres, diguéssim, tenia l'obsessió del monolingüisme. Jo vaig portar a col·laborar la Maria Aurelia Campmany a l'Avui, al Noticiero,
i li feia molta falta perquè estava en una situació complicada, em va costar, al final va entrar, però així que ho pogués se'n va anar, i em va fer va publicar aleshores un llibre i em va posar una dedicatòria que deia Agustí Pons, company de claudicacions provisionals. Jo no vaig entendre què volia dir. La claudicació provisional per ell era escriure en castellà. O sigui, la idea de que escriure en castellà era una claudicació és una idea que als anys 70 encara és dominant. I per tant, Benet, diguem-ne, el que ha de fer, si vol reivindicar la figura de Gaziel, és diguem-ne, posar una mica de terra a sobre en aquesta etapa de Gaziel. Jo, com que sóc home de pau, no em vull barallar ni amb en Juliana ni portar la contrària a l'Agustí. Però, Juliana, hi ha un Gaziel bo i un Gaziel molt bo. I dic bo per entrar dintre de la categoria de la bondat. El Gaziel molt bo, diguem el que diguem, és el Gaziel, i jo torno a la llengua i al periodisme, és el Gaziel que escriu en català. El Gaziel que escriu en castellà pot ser bo per les coses que explica, per les teories que fa, per el que endevina, per el que no endevina, però no és un Gaziel, sí, perdona, és un Gaziel bo, però no és molt bo. I vaig tenir una discussió, vam tenir una discussió amb l'Amat, perquè l'Amat acaba de publicar molt bé, acaba de recopilar per La Vanguardia aquell llibre que té aquí, de textos d'en Gaziel, que no són polítics ni res, són sobre Barcelona, visions d'ell de Barcelona. Clar, el Gaziel que escriu aquí en castellà a La Vanguardia és un castellà encarcarat, forçat. Això és la meva opinió, el Mat diu que no, però jo dic que sí, és el castellà que escrivim els catalans quan volem escriure bé el castellà, fatal, no endevinem mai el registre, o escrivim com en Quevedo com en Quevedo, o escrivim com sentim a parlar, o sigui, que escrivim aquest castellà, a veure, dit d'una altra manera, escrivim exactament com parlem el castellà, quan parlem en castellà, o sigui, un desastre, se'ns nota l'accent català i tot això. Llavors, per això jo dic que el Gaziel que a mi m'interessa i que a mi m'importa és el Gaziel que escriu en català, que és el que escriu aquí. Això em lliga amb un article d'en Josep Pla, ja que parlem dels dos, que contestant a una observació que li havia fet l'Enrique Badosa, que li deia que bé que escriu, o no sé què li va dir, que bé que escriu el castellà en Josep Pla. I Josep Pla ja li va contestar amb un article, diu, no, és que jo no he escrit bé el castellà, jo he intentat escriure en francès, he escrit en italià i en castellà i no m'ha sortit mai bé. La tragèdia del bilingüisme. Exacte, i diu, perquè el Badosa li deia que tenia l'habilitat o una cosa així per al bilingüisme, diu, no, és que el bilingüisme no és qüestió d'habilitat, el bilingüisme és una tragèdia, i si jo escric en castellà, deia en Pla, li venia a dir, perquè llavors encara hi havia la censura franquista, diu, és perquè, mira, perquè hi estic obligat, perquè la censura, perquè no podem escriure en català, perquè no podem escriure amb la llengua que Déu bonament ens ha donat, em sembla que diu. I en Gaziel li passa el mateix, o sigui, el Gaziel, jo estic parlant de llengua, no estic parlant d'ideologia ni de si era més bo un o l'altre, hi ha el Gaziel encarcarat de les que no hauria fet mai, que no hauria passat com a periodista més o menys brillant del que veia i del que pensava, però el periodista bo, el periodista important i l'escriptor important és el que escriu en català. Ell diu, en aquest mateix llibre ho diu, jo sóc un pobre senyor, jo sóc un senyor de Sant Feliu de Guíxols, sí senyor, quan escriu com a senyor, com a pobre senyor o com a senzill senyor de Sant Feliu de Guíxols, en Gaziel és brillantíssim. Quan vol escriure com el castellà de Barcelona, en Gaziel no funciona de cap de les maneres. I això de Sant Feliu de Guíxols també fa pensar en Pla. En Pla deia, i ho té en aquell monument que té a Palafrugell, que li van fer a Palafrugell, ho diu, jo sóc només un pagès sofisticat per la cultura. En Gaziel no és un pagès sofisticat per la cultura, perquè no és un pagès, perquè està format d'una altra manera, però és un sofisticat per la cultura. Perquè, a més, en Gaziel hi ha un moment, que ell ho explica en el llibre, aquell llibre, que és el que venim a parlar, ell explica
quan va entrar a la Veu de Catalunya. O sigui, ell s'havia fet unes il·lusions, ho explica en el llibre, ell es pensava que seria catedràtic de llengua, que podria parlar d'història, ell havia fet oposicions, unes oposicions que no li van anar bé, tot i que era un estudiant brillantíssim, que treia unes notes excel·lentíssimes, no tant com el seu germà, ja ho explica, però treia unes notes excel·lentíssimes, no va poder superar unes oposicions, el seu pare, que no va creure mai en ell, ni en la seva carrera, ni els seus estudis, ni en res de res, perquè el seu pare volia que fos notari, o que fos, que estudiés dret per ser notari, i així es podia guanyar la vida, i només creia en el notari, quan veia que el seu fill tenia velleitats d'escriptor i d'això, no li creia gens. Llavors ell va trobar una feina a la Veu de Catalunya, gràcies a un amic que li va introduir, que cobrava només 100 pessetes, que és quan fa aquest reportatge, aquest cobreix el míting d'en Lerroux. Però ell se'n lamenta, i ell diu, tantes lectures, tant d'estudiar, sense preveure el que li passarà al final, diu, tantes lectures, tant d'estudiar, tantes oposicions, per acabar escrivint en un diari. I ell mateix ho diu, poc em podia imaginar que escriure en el diari seria el que acabaria sent i el que acabaria fent, i escrivint. Però és que precisament perquè té lectures, tantes lectures, tants estudis, tantes oposicions, és pel que en Gaziel és el periodista brillant que tots coneguem, perquè no n'hi ha prou d'escriure bé, ni n'hi ha prou d'anar als llocs, n'hi ha prou de treure conclusions d'aquest lloc, sinó que a més el periodista el que ha de tenir, i aquí faig la gran reivindicació o el que jo crec sobre el periodisme, és una solidíssima cultura, i en Gaziel tenia aquesta solidíssima cultura. Enric, sisplau. Tu dius, jo no em ratllaré. No. No m'he ratllat. No, a veure, jo discrepo. Però no per el bo i el malbo. Escolta, això ja ho hem parlat abans, en el sentit que estem davant d'una figura molt potent i per tant, escolta, segons el gust de cadascú, hi ha una cosa millor, depèn de com li dona la llum, depèn del moment, per tant aquesta és la seva grandesa i per tant sobre el gust de cadascú penso que la discussió pot tenir un límit objectiu. Ara, discrepo més d'una altra cosa, la idea, perquè tu acabes la teva intervenció dient l'important d'en Gaziel, l'important d'un periodista, l'important per tant d'aquesta professió és la cultura. Bé, jo estic totalment d'acord amb tu, però aleshores el que afegeixo una cosa és precisament perquè aquest gruix cultural que és necessari que tingui la professió periodística i que en general és necessari que tingui el país, diguem-ne, com a més reflectors més potents tingui millor. El país ha de ser gran i fort. I jo entenc, i ja sé que en aquests moments això dir-ho a Barcelona potser grinyola una mica, però que això inclou la llengua castellana. Però això no ho nego. Jo l'únic que dic és que quan escriu en castellà no escriu bé. Això inclou la llengua castellana, però no la llengua castellana entesa només com una opció política, perquè penso que amb això hem comès un error tots plegats, una mica d'acabar reduint la qüestió de la llengua castellana purament a un cop solventat el problema als anys 70 a una opció política. No. El castellà és una llengua molt important i ho seguirà sent en els propers decennis, ho seguirà sent. Jo no crec que sigui bo pel país, pel poble de Catalunya, que el món intel·lectual català, el món cultural català, el periodisme català s'allunyi, trenqui amb la llengua castellana. Deixo a banda les qüestions... Així estàs pensant que m'he barallat amb tu, perquè no m'has comprès el que volia dir. Deixa'm que acabi. És a dir, nosaltres, efectivament, els catalans, quan escrivim en castellà, escrivim d'una manera peculiar en castellà. Inclús jo m'atreviria a dir que existeix una variant catalana del castellà, i que hauria de ser reconeguda com a tal i estudiada com a tal. Segur. El senyor Tortillas, vols dir? No, perquè nosaltres escrivim en castellà, tenim un castellà molt memoritzat, diguem-ne.
no per tant que traduïm, sinó per el que hem memoritzat. I aquesta és una manera com genuïna que els castellans cultes saben apreciar, també he de dir, molt particular de l'escriure en castellà. I no crec que això... Aleshores, en Gaziel, quan escriu en castellà, amb això sí que discrepo, jo crec que escriu bé. I us proposo, si podeu, un exercici que quan arribeu a casa, els propers dies, no es tracta de fer-ho aquest vespre, agafeu. És fàcil trobar el text de Gaziel sobre el 6 d'octubre, aquests dies se n'ha parlat una mica. No res a veure amb el d'ara, no patiu. No, cap fracàs, cap premonició, no, però és un text sobre un fet històric molt important. El mateix dia, o pràcticament el mateix dia que Gaziel publica aquell llarg article a la Vanguardia, Pla, que en aquell moment fa de cronista parlamentari a Madrid, i per la Veu de Catalunya també n'escriu un. És diferent, perquè en Pla fa la repercussió que els fets d'octubre estan tenint a Madrid. Per tant, l'enfoc és diferent i s'ha de també comparar des d'aquesta perspectiva. Ara, llegiu-vos els dos textos. Home, no, i veuràs que el text del Gaziel no és un text ni encarcarat ni plastificat. No, allà hi ha una passió extraordinària, que se sap expressar d'una forma extraordinària. En canvi, en Plaga, quan li convenia, era més fred que el gel, quan li convenia, i és evident que aquell dia li convenia. Aleshores agafeu els dos textos, el del 6 d'octubre d'en Plaga i el 6 d'octubre d'en Gaziel, i els dos a més en castellà. I per tant vol dir que el català, quan escriu en castellà, quan el sap escriure una mica bé, té capacitat. No som... se sap fer servir. És que jo això no ho nego. Jo parlo d'en Gaziel, jo dic que en aquell llibre el castellà grinyola tremendament. Discuteixo només que jo... Excel·lentíssim. El que discuteixo és una cosa, és una mica la idea de dir, escolta, aquí nosaltres només som bons, som el que hem de ser en el moment que som de Banyoles i escrivim en català. Hem de ser de Banyoles, jo soc de Badalona. Jo soc de Badalona i estic molt content de ser de Badalona. Ara jo quan llegeixo un Gaziel i em parla de la conferència de Gènova, també estic molt content d'un català m'expliqui la conferència de Gènova, en lloc de tenir que estar llegint un autor anglès, saps? O sigui, que en Pla m'expliqui com està configura la política internacional i m'explica en castellà. Enric, la capacitat de ser locals i de ser forts, i si per ser-ho hem d'algun cop escriure en castellà està bé. Però, Enric, jo no nego tot això, jo parlo d'en Gaziel escrivint en castellà, i la prova, ja que tu em dones proves, jo te'n donaré una altra. Agafa el llibre de la Guerra del 14, la versió castellana, que era l'original, i agafa la catalana, veuràs, és que en Gaziel guanya traduït, o sigui, quan escriu en castellà li surt una cosa i quan escriu en català hi és una altra, però jo parlo d'en Gaziel, jo no me'n vaig ni més enllà ni m'enfilo dient que els catalans no podem escriure en català. Jo dic que en Gaziel era un senyor de Sant Feliu de Guíxols que li sortia més bé el català que el castellà i que quan recupera la seva llengua doncs guanya, només dic això. Doncs jo et dic que ell escrivia bé en castellà. Una tombarella? Fem una tombarella? Saltem d'aquí? Si em permeteu, per obrir potser un altre aspecte important de Gaziel. Em sembla que estem tots d'acord que tenia una sèrie de virtuts innegables, enormes, com a periodista, com a persona que sap mirar, que sap observar, que sap analitzar. Com a prosista, en fi, el Maurici Serrahima va dir que el Gaziel, durant el període en què escrivia en castellà, es va estalviar el noucentisme. Potser per això té aquesta prosa tan fresca, tan directa, i probablement que connecta amb les generacions posteriors. Espera, que acabo. Una cosa molt petita. Que el Gaziel que escriu en català a la Veu al 14 és horrible. Esclar, perquè és molt jove, i aquí segurament que també. O sigui, que escriu com l'Eugeni d'Or, que és indexifrable, vull dir que només és... Deixa'm també fer un incivar, perquè Digues. en el seu pròleg de l'any 59, o sigui, jo crec que el Gaziel en castellà és boníssim. Jo no sabria fer com ell, no sé si és... No, jo tampoc. Per mi és boníssim, el català també, però en les memòries, diguem, ella, quan jo dic que al final es retroba una mica amb la llengua i això, jo crec que és veritat, i s'hi retroba perquè el moment és el que és, i per tant, doncs,
potser no s'hagués retrobat si la història hagués anat bé, saps què vull dir? Potser haguéssim dit la paradoxa que la història hagués anat d'una manera i hagués seguit escrivint en català amb una Catalunya republicana, vull dir que les coses poden ser molt diferents, però en tot cas en aquest pròleg acaba, i és veritat que no hem de convertir això en un tema de la llengua perquè per mi és absurd, però acaba el pròleg dit mateix, vull consagrar totalment les meves darreres forces a tres realitats superiors per a mi a les altres, la nostra terra, la nostra gent, la nostra parla. Bueno, això és l'últim Gaziel i això no treu que sigui per mi boníssim el Gaziel que escriu en castellà i absolutament reivindicable, només faltaria i legítim. Teniu ganes de polemitzar, perquè m'he començat dient que era bo i molt bo. Sí, he dit bo. Jo per mi la paradoxa de Gaziel no està en l'idioma, no soc expert per saber si ho feia millor en castellà que no. Per mi la paradoxa, la gran paradoxa, és que durant el període republicà Gaziel té raó, la història li dona la raó i em fot que la tingui també el Comte de Godó. Aquí, per mi, aquest és el tema. És a dir, diguéssim, Gaziel no hauria pogut escriure el que escrivia si no li haguessin agradat a l'amo del diari, el que fos, que en aquest cas era el Comte de Godó. Amb això que vull dir? Que jo entenc perfectament, si jo estés en els anys 30, que Gaziel per mi seria un adversari. Perquè, naturalment, diguéssim, és a dir, hi havia una coincidència entre la lucidesa de Gaziel, que veia perfectament que allò del catalanisme s'anava en orris, i en això, diguem-ne, va demostrar ser el més lúcid de tots, i ell, segur, era amic d'Acció Catalana, etc. Però això, diguem-ne, coincidia amb el punt de vista dels amos de l'avantguàrdia que el que no estaven és pel tema, diguéssim, de la recuperació o de la república, o digue-li com vulguis, no? I eren dinàstics. I per tant, per mi, això, d'altra banda, em causa una gran admiració, perquè això vol dir, i no ho dic amb tota, perquè els que hem treballat als diaris sabem les pressions, és a dir, no serveix de res un periodista que tingui tota la raó i que se'n vagi a la muntanya perquè no té lloc en un diari. La gràcia del periodisme és que tens uns amos, els que siguin públics, privats, de l'església, etc., i que tu, d'una banda, et guanyis el sou, que és la primera obligació, però de l'altra siguis capaç de, diguem-ne, de dir la teva, sense baixar-te del tot els pantalons. Això és un equilibri fantàstic, no? Quan es parla de la llibertat de premsa. La llibertat de premsa la podria tenir Git, diguem-ne, que va viure de renda tota la vida, però la majoria de periodistes aquest no és el cas i, per tant, diguem-ne, han de fer equilibris molt complicats. I, per tant, diguem-ne, jo estic segur que Gaziel era absolutament conscient del lloc que ocupava i per mi és molt admirable que, d'una banda, diguem-ne, no sigués tan lúcid, però l'altre, diguéssim, no el fotéssim fora, no? I a la vegada també penso que si no el van fotre fora és perquè en el fons, diguem-ne, doncs, bueno, per raons oposades era un punt de vista que als amos de l'avantguàrdia ja els hi anava bé. En canvi, a la majoria de catalanistes o d'intel·lectuals catalanistes que havien fet campanyes per la catalanització de l'avantguàrdia, clar, vull dir, resultava bastant difícil d'admetre que Gaziel pogués tenir raó. I per això, diguéssim, la carambola de la història és que allò que és fatal pel país i en bona part per ell mateix, des del punt de vista professional, acaba, aleshores és quan ell es retroba amb tot ja queda desempallegat de tots els condicionants que tenia i en català és quan aleshores fa les seves grans obres. Si em permeteu, tant l'Ignasi com l'Enric han demanat paraula, m'atreveixo a suggerir un joc que podeu recollir ara o més endavant. D'una banda em sembla que queda clar que el Gaziel és un model per periodistes, és un model per escriptors també, és un dels escriptors foguejat en la premsa amb una llengua dúctil com es pot comprovar encara ara
i per tant funciona com a model pels escriptors joves, pels escriptors joves funciona perfectament com a model. Però hi ha un tema interessant i que m'agradaria proposar-vos com a joc. Ell va fer una aposta, diguem-ne, ibèrica, ell va fer la trilogia ibèrica i m'agradaria saber com ho veieu a hores d'ara, fer una certa ucronia, fer volar coloms sobre com veuria ell ara aquesta aposta ibèrica que va fer. Tanmateix, digues el que tinguessis al pap, Ignasi i Enric. No, jo volia fer una brevíssima menció, perquè avui no, evidentment, el debat no sobre l'avantguàrdia, si fos sobre l'avantguàrdia seria encara més apassionant, probablement, i més, en fi, la cosa estaria més discutida del que està a la taula, que ja ho està una miqueta, no? Ara, només, Agustí, dir-te una cosa, és a dir, fixa't, i no ho dic en sentit de mèrit ni de l'avantguàrdia ni dels propietaris de l'avantguàrdia, probablement perquè els diaris en el fons, sobretot els diaris de llarga trajectòria, en el fons del fons, a part de ser una expressió de la seva propietat i dels periodistes que l'han fet al llarg de la història, no deixen de ser, quan tenen una llarga trajectòria d'anys, una expressió de la ciutat i del país. Això ho he escrit jo i he dit que això era una de les coses que explicava la pervivència de l'avantguàrdia. No, però fixa't, la diferència, un element de contrast en aquells anys, és a dir, mentre el director de l'avantguàrdia als anys, a partir del 34-35, diu «Esto acabará mal», és el títol d'un dels seus articles, «Esto acabará mal», la direcció de l'ABC a Madrid, que és podríem dir-ne el diari homònim, no? Aquest podríem dir, potser no exactament, el que li fa és encarrega al seu corresponsal a Londres, el senyor Bolin, que llogui una avioneta per portar el Franco a Espanya, per passar per Portugal i portar-lo perquè es posi al davant, que el reculli a Canàries, i lloguen l'avioneta a Londres, l'avioneta fa escala a Portugal, va a Canàries, recull el general Franco i el porta al nord d'Àfrica, perquè ja es posi al davant de les tropes. Aquesta és la diferència entre el diari de capçalera de Barcelona i el diari de capçalera de Madrid. Sí. Insisteixo, amb això no vull ara adornar a ningú, és simplement que són els diaris forts, els diaris de llarga trajectòria, són en el fons expressió dels països i de les ciutats que han tingut la santa paciència d'anar-los a comprar cada matí al quiosc o de subscriure's, vull dir, i els lectors i la societat fan els diaris també, en molt bona mesura. Ara, això també ens explica alguna cosa de l'època aquella, és a dir, mentre un estan allà, això acabarà malament, però no conspiren contra. Els altres estan dins la conspiració. No és que simpatitzin amb els conspiradors, no és que simpatitzin, és que estan a dins de la conspiració. Són part activa de la conspiració. Estic absolutament d'acord. És que jo no... A mi no... Diguéssim, a més, el tema dels amos de l'avantguàrdia és un tema que no m'interessa gaire. Em sembla molt bé, no? Però el que m'interessa més... Però això potser t'interessa, aquest contrast. No, sí que m'interessa, però vull dir-te que el que sí que m'interessa és veure que això és una altra mostra de l'habilitat del Gaziel, no? Diguem-ne, de trampejar. I sí que, vist des de perspectiva històrica, aquesta confluència d'interessos contraposats és d'aquelles paradoxes de la història, diguem-ne, no? Però això no és cap crítica a ningú. Jo mateix, que he tingut sonors fracassos professionals en mitjans, he explicat que part dels fracassos professionals és perquè un país no fa un diari, diguéssim, és el diari el que s'ha d'emmotllar al país, no des del diari pretendre organitzar el país, i per tant jo no tinc res a dir contra, diguéssim, a favor ni en contra de cap diari. Només una cosa, perdó, és apassionant parlar de l'avantguàrdia. Una cosa que diu el Gaziel a les memòries, diu, quan parla de la seva entrada a la veu, diu, que és significativa, diu, els votants de la Lliga no compraven la veu, compraven l'avantguàrdia. I crec... A mi m'ho has d'explicar. Jo l'any 76 ja ho vaig veure, això. I per entendre'ns, crec que s'adapta millor a la República l'avantguàrdia que la veu. És a dir, que això, i a més, és un mèrit del Gaziel. Que sí. No, la pregunta que has fet és allò de fer una història contrafactual, o de fer... Sí, jo segueixo, diria que el moment actual és molt diferent d'aleshores, no? Ja ho sabem,
els paral·lelismes són molt arriscats i és el que deies del 6 d'octubre, sí però no, per tant és que hi ha una distància, malgrat que el problema de l'encaix o del desencaix de Catalunya amb Espanya sigui el mateix, sigui molt semblant, però les circumstàncies han canviat molt, context europeu, etc. Ara, per mi, i amb això sí que potser era el que jo volia dir, per mi què faria un Gaziel ara, si estigués... Ostres, és impossible, però si fos el Gaziel dels anys 20 i 30, jo crec que en renyaria, en general. Com a actitud seria molt crític, renyaria, es miraria el catalanisme des d'aquesta desconfiança, veuria els seus companys de generació intel·lectual a l'Institut d'Estudis Catalans fent política i equivocant-se, o faria això, renyaria, seria crític, i ho fes en castellà, en català, segons la circumstància que li hagués tocat, etc. Ara potser, com que està més catalanitzada la premsa, potser ho podria fer en català, o potser no, etc. Si el Gaziel que visqués en aquest moment fos el Gaziel que està apartat ja, que va fent les seves reflexions, que està repensant el país, que es vol com reconnectar amb la llengua, que té com una necessitat això, de la terra, la gent, la parla, no sé què faria? Doncs també seria crític, també renyaria, però segurament des d'una certa complicitat, perquè hauria viscut més sotracs, perquè hauria viscut més sotracs a la seva vida, perquè hauria vist que al final tot és més complicat i que ell vol estar amb la seva gent, la seva parla, etc. Per tant, jo crec que ens seguiria renyant perquè és inevitable, perquè era així i perquè li sortia, com el Josep Benet, diguem, vull dir que li sortia renyar-te, però que ho faria des d'una certa complicitat i ganes en tot cas d'equivocar-se, com diu l'Agustí, amb ganes d'equivocar-se, perquè seguiria pensant que això no ho veu del tot clar, però amb ganes d'equivocar-se. Que potser de jove no tenia ganes d'equivocar-se, però és normal, de jove vols tenir més la raó. I de vell, també. Jo? Pensava que acaba l'Enric. A veure, seguint amb allò que explicava al principi, en Gaziel és aquella persona, en aquest llibre no, en el de Castella, és aquella persona que està a Zamora i que em diu, me'n vaig a la ratlla de Portugal, i se'n va a la ratlla de Portugal i no hi ha ratlla. Mira, no hi ha ratlla, no hi ha res que separi, o sigui, entre Zamora, o sigui, la província de Zamora, i per tant Castella i Portugal, no hi ha diferència. I d'aquesta constatació surt la batalla de Toro, surt la batalla del Cubarrota, i surt tota aquesta reflexió sobre l'iberisme i sobre Ibèria i relacions de Portugal i Castella i Catalunya, etc. És això, és el típic cronista reflexiu, filòsof Gaziel. Això és pur Gaziel. O sigui, de partir d'una cosa molt petita i anar a una cosa generalíssima que afecta Espanya, Europa i tot això. Molt bé, jo penso que aquesta reflexió, jo quan llegeixo això, la veritat, ho dic, a mi això no em diu absolutament res en aquest moment. Jo ho veig com una cosa arcaica, arqueològica, tot això de l'iberisme, que fins i tot de l'època de la revista Ibèria que es va fer aquí, durant la guerra del 14, tot això ho trobo una mica, ja dic, una mica arcaic i que no és inservible. Per mi és l'equivalent del que se'n diu la Catalunya ciutat. Això de la Catalunya ciutat és una cosa molt bé dels noucentistes i això, però que avui ja no té, jo per mi no té cap mena de valor perquè estem en una altra onda. Ni hi ha la onda iberista, ni hi ha la onda Catalunya ciutat. Estem en altres ondes. Això per començar i per incidir una mica en Gaziel. I l'altra cosa és la pregunta que feu, no? I davant d'això què faria en Gaziel? Jo penso que sí, que ens renyaria. Jo penso que estic d'acord amb tu, que renyaria tothom, a tots els polítics, en salvaria algun, no ho sé, i ens renyaria. Jo crec que seria, ja per mullar-me i anar a la qüestió actual, jo crec que, i això coincideixo amb una cosa que ha dit abans l'Enric, que la qüestió immediata la veuria malament, o sigui, la veuria malament, veuria doncs que
que anem una mica pel pedregar, que la solució, escolta'm, diguem-ho clar, 9-N doncs no acabarà de tenir lloc o no tindrà lloc, i fins i tot seria crític amb els partits, bueno, seria crític perquè li hem demostrat bastant el contrari, que sempre s'acaben barallant i de moment no ens acabem barallant, o sigui que de moment ja hauria de rectificar alguna de les coses que deia. Però també penso que en Gaziel, com que era una persona que precisament per això observava molt la realitat, la sabia analitzar molt bé, hauria vist en aquest moment, o veuria en aquest moment, que aquest país ha canviat moltíssim. I ha canviat tant que les seves aspiracions són unes altres i que aquestes aspiracions, ell, potser ja dic, a curt termini no les veuria clares, però a llarg termini em sembla que sí, perquè l'evidència és l'evidència. I això en Gaziel ho tenia molt en compte. Sí, no, jo sobre la qüestió de l'iberisme voldria explicar una petita anècdota. No, jo crec que efectivament en aquests moments, a data d'avui, l'iberisme és una idea bonica, sí. Fins i tot en aquests, sí, efectivament, amb uns certs trets anacrònics i sobretot amb poca gent que la defensi. No? Ara, només sobre això voldria fer una petita observació. Quan diem que l'iberisme és un anacronisme és que donem per fet, solidíssimament per fet, que la zona euro sobreviurà als problemes estructurals que té, que encara no estan superats i que per tant és una realitat absolutament consolidada i projectada cap a l'infinit, i que la Unió Europea en el seu format actual és una realitat consolidada, absolutament consolidada i projectada cap a l'infinit històric. Possiblement les dues són realitats consolidades i hi ha un consens encara majoritari a Europa perquè això sigui així, però jo només m'atreveixo a posar-hi un cert punt suspensiu. La zona euro potser no està tan consolidada com ens creiem. Evidentment, en un escenari de reorganització de l'espai europeu i fins i tot de desgràcia o de fragmentació de la zona monetària, aleshores el que ara potser ens sembla un absolut anacronisme, aleshores podria ser començat a contemplar amb una altra perspectiva. Ara, evidentment, ja prou problemes tenim, només falta que ens podrem assuar, ens agafi aquest vespre una suor freda pensant que la zona euro està a punt de desaparèixer. No vull dir això, que ningú s'ho prengui, però simplement que de vegades donem molt per absolutament assegurades unes coses i avui en dia em sembla que en el món segures només hi ha la rotació de la Terra al voltant del Sol i potser un dia tenim una sorpresa. Aleshores, volia acabar amb una anècdota referida a l'iberisme. Jo a Madrid tinc de vegades tinc la possibilitat de parlar amb alguns dels ambaixadors dels països europeus que darrerament, aquests darrers temps, també tenen interès en parlar als periodistes, inclús amb els periodistes catalans, no hem de negar-ho. I aleshores recordo una conversa relativament recent amb l'ambaixador de Portugal, que acaba de marxar, per tant crec que estic alliberat per explicar l'anècdota, el senyor Joao Tadeus de Oliveira, que em va convidar a dinar, vam estar parlant, em va estar preguntant, jo li vaig estar explicant, vaig veure que era un home que havia estat ambaixador a la Xina i a les Nacions Unides, és a dir, estem parlant d'una persona amb un coneixement bastant important del quadre internacional, i aleshores ell em diu, escolta, nosaltres tot això de Catalunya ens interessa, ho seguim amb molta atenció. Diu, però potser per raons que vostès no es confonguin, per raons potser una mica diferents de les que vostès poguessin pensar que ens ho mirem amb atenció. Diu, miri, en el darrer segle Espanya s'ha plantejat 3 vegades la invasió de Portugal. Jo vaig quedar una mica parat. Diu, miri, al caure la monarquia portuguesa, a començaments de segle, instaurar-se la república, la república de Portugal és de les primeres d'Europa. La primera reacció del rei Alfons XII davant la caiguda de la monarquia a Portugal va ser planejar la invasió de Portugal per derrocar la república portuguesa. Quan vostès, acabada la Guerra Civil, van entrar en contacte amb el règim nazi, vostès, el general Franco, les famoses converses d'Hendaia, allà va planejar una mica la possibilitat de que Portugal passés a Espanya, sobretot si els equilibrismes que estava fent Salazar amb els britànics i els alemanys al voltant de la qüestió del Wolframi
es trencaven excessivament a favor dels britànics. I com vostè sabrà, a l'any 74, immediatament després de la Revolució d'Abril, el secretari d'Estat Kissinger va, i això és rigorosament cert, va consultar el govern espanyol de l'època, presidit per Arias Navarro, sobre la disposició del govern espanyol a participar en una acció militar contra el nou règim polític, del revolucionari, sobre la base de cooperar amb un atac per l'esquena sobre Portugal. Opció a la qual Arias Navarro va dir que sí, que estava disposat a fer-ho. Diu, esclar, com vostè comprendrà, qualsevol modificació substantiva en el camp espanyol de nosaltres ens provoca una certa inquietud, perquè no fos cas que les mirades s'endessin cap allà. Això no és l'iberisme, Per això, clar que no és l'iberisme. I em va dir, escolta, jo li donaré una resposta que possiblement no és la que vostè s'està esperant. Em va dir això. I després em va fer un resum, diu, miri, jo m'interessa molt, llegeixo molt sobre això, intento comprendre, i diu, sap què? Diu, he arribat a una conclusió. Un home alt, una mica, aquest moreno trencat, possiblement amb algun ascendent africà. Em diu, això que està passant en aquests moments a Espanya és la batalla entre l'arrogància i la vanitat. I jo em vaig quedar amb la tassa de cafè així allà davant seu. Molt bé. Vols dir alguna cosa més? O ho deixarem aquí? Em permets dir una cosa, ja que l'Agustí deia hem vingut aquí a vendre aquest llibre. Sí. Jo penso, a veure, deixeu-me donar la meva opinió. Les memòries d'en Gaziel, juntament amb les memòries d'en Segarra i el quadern gris d'en Pla, que jo dic el quadern gris perquè canònicament es diu el quadern gris, però jo prefereixo algun altre llibre d'en Josep Pla, que també és memorialista. Que, per cert, una cosa vull dir, aquests tres, que són memorialistes tots, coincideixen amb molt, que tu que parlaves dels retrats literaris, coincideixen amb els retrats literaris. O sigui, com que el país és petit i tothom ha viscut el mateix, clar, tothom s'ha conegut entre ells. Llavors resulta que tu llegeixes les memòries d'en Segarra, el quadern gris d'en Pla i tots els camins duen a Roma, i trobes els mateixos retrats. El que passa és que cada un t'ho fa, això és com un Rashomon, no? Cada un t'ho fa d'una perspectiva diferent. En Pijuan, per exemple, a tots tres hi ha un retrat d'en Pijuan. En Prat de la Riba, a tots tres hi ha, en Joan Maragall, a tots tres, no? I fins i tot aquell professor d'universitat que es deia d'Orella, els retraten tots tres i que tots tres els ridiculitzen, que és un personatge molt secundari, però que resulta que tots tres en parlen, perquè tots tres van estudiar la mateixa carrera i tots tres van tenir els mateixos professors i per tant tots tres parlen dels mateixos professors. Bé, doncs jo deia que aquests tres llibres, ajuntant-hi, si fem segle XX, i ja que el tinc aquí davant, el dietari del Pelegrí a Terra Santa i En defensa pròpia, jo crec que són els grans llibres de no ficció de la literatura catalana del segle XX. Per tant, aquest és una peça importantíssima, només volia dir això. Ho hem acabat molt bé. Ignasi. I no us perdeu la història d'amor que està incrustada aquí. Sí. Que és una delícia. Una mica rara, però. Una mica rara. Una mica rara de final, perquè hi ha una cosa que no es vol explicar. Que la fa dient no vull, això no m'agrada i tal, però ho acaba explicant. Sí, però és estrany com acaba. Hi ha una carta que no acaba de jugar, no lliga. Va, és igual. Molt bé. Ja ho sé, com alguna cosa.